Al restaurant Cala Paquita de Gualta podràs degustar els nostres plats casolans i de temporada amb productes de proximitat. Som especialistes en arrossos, fideuà i platets tradicionals, sempre amb el nostre toc d'autor. Un equip jove i dinàmic dirigit pel xef Adrià Feliu i la Judit Lineros i que compta amb el suport del conegut cuiner Jordi Lineros. Si teniu alguna celebració o voleu gaudir dels nostres menús diaris i de cap de setmana, truqueu per reservar al 972 10 48 67.